Moltes gràcies, senyor president. Bé, per dir que dades existeixen, per exemple, ens passa al departament que en els darrers 6 mesos s'han realitzat 7.460,5, per tant, imagino que porten un control molt exhaustiu, hores de servei planificats a les estacions ferroviàries de Catalunya, que s'han gestionat incidents a requeriment de les pròpies estacions, el 112, que han ocupat 2.652,82 hores. En fi, en qualsevol cas, segurament algú podria explicar les dades molt millor que jo, però que tot això està treballat, estudiat, no està en absolut improvisat, existeix tot un escanejat de dades que porta al final a la conclusió que efectivament les estacions de ferrocarril són llocs on hi ha una intensitat d'ús molt gran, però que amb dades a la mà no existeix un especial conflicte allà, més enllà que són llocs on passen moltes coses, passa molta gent, i sobretot, per exemple, es té detectat moments especials allà on, per exemple, certes estacions que estan a prop de llocs d'oci nocturn, que es reforcen en certs moments, o certs llocs on hi ha actes vandàlics, o allà on hi ha certs llocs on hi ha problemàtiques especials. I, en definitiva, el que vinc a dir és en la línia que deia el company del PSC i que deia algú de vostès, que es vol traslladar amb tota una visió catastròfica, gairebé d'apocalipsis nuclear, però que en absolut s'adiu ni amb les dades ni amb la realitat, més enllà que, efectivament, les estacions, pel gran volum que tenen d'usuaris, tenen les problemàtiques que té tota la societat. De fet, el portaveu de Vox s'ha posat la bena abans de la ferida, si em permet aquesta expressió col·loquial, i ha dit, bé, Adif no exime els Mossos d'Esquadra, suposo pensant, segur que algú me dirà això, i evidentment no me'n puc estar de dir-ho, igual que segurament si hi ha un gran esdeveniment esportiu, molts demanaríem que la persona que organitza tingui una cura especial, etcètera. Podem pensar en grans esdeveniments. Evidentment, Adif ha de generar això i, per cert, té la licitació. Em sembla que ara s'ha tornat a obrir, però ha tingut algun problema amb la licitació. Per tant, s'hauria d'exigir que tingués moltíssima cura en desencallar això, que ho tirés endavant, que realment aportés el que és necessari. I, efectivament, segurament trobarem episodis molt lamentables, a Blanes o a Mataró, ha parlat vostè, però també podríem trobar, ho dic perquè vostès recullen, i ho han expressat expressament, el que els diuen certes empreses de vigilància, de seguretat. També en els mitjans ha sortit excessos o abusos de poder, per tant, d'alguns vigilants. Per tant, compte aquí de buscar els equilibris justos, segurament tot és una qüestió de res és blanc ni res és negre. President, vaig acabant, que m'avisa, moltes gràcies per la seva paciència, i només dir que votarem en contra, sobretot per aquest to apocalíptic que algú ja li ha dit que entenem que no és de rebut que es doni en aquest conflicte en concret.